Sí, destacaria avui sobretot la primera part. Crec que ha sigut, no sé si excel·lent, però ha sigut molt bona. I especialment pels jugadors que participaven menys en els últims partits, molt content, perquè al final els veig entrenar, a l'Eric, al Ferran, al Sergi, a l'Anso, i es mereixen jugar. No? També el Pablo Torre, que avui no l'hem no posat, però es mereixia, es mereixia minuts, perquè està entrenant molt bé. El mateix Àngel, que està demostrant molt nivell als entrenaments al final els veus entrenar el dia a dia i es mereixen participar, no? Per això vull tota la confiança en ells i al final en, en, han rendit molt bé, no? Potser he de destacar el Ferran, no?, que ha fet un partit, diria, dels millors des que està aquí a Can Barça i, i això ens genera també confiança a tots, especialment per ell i el Sergi Roberto també, no?, perquè jugant a diferents posicions sempre rendeix i és una... Són, són dos jugadors que han estat molt, molt criticats per l'entorn i al final sempre sumen, sempre sumen. Per un entrenador és una garantia de tenir jugadors com Eric, com Ansu, com Ferran, com Eric, perdó, com, com eh, Sergi Roberto. Al final, quan els veus entrenar, tens la sensació que has de confiar en ells. Per tant, avui especialment contents pels, contents pels jugadors que no, que no participaven tant. Bé, encara no, no hem pensat en, en, el Tràfor, però estic especialment content per, per Ferran, no? perquè ha rebut moltes, moltes crítiques, però ell sempre treballa per l'equip. Ell sempre té una actitud de, de 10 punts, treballa, es sacrifica, eh, corre per l'equip, ell sempre està pendent del, del company, no? ajuda al lateral, eh, fa ajudes defensives, i això per un entrenador és una, és una garantia. No? Entenc que, que la gent el valora per les assistències, pels gols, pel, pels retalls, per, si fa un túnel però nosaltres valorem altres coses, no? I el treball que fa el Ferran és extraordinari, no? A part és un nen humil, eh, que sempre dona, sempre dona la cara en els entrenaments, eh, té una actitud espectacular i per això, doncs, l'únic que podem fer nosaltres és donar-li confiança perquè rendeixi doncs, en aquest nivell, no? ara que, que el nivell el mantingui, perquè al final ens donarà moltes coses. Sí, al final hemos concedido demasiado, en mi opinión, y ahí no me ha, no me ha gustado, ¿no? los últimos 15, 20 minutos, pero al final hay fatiga, hay cansancio. El equipo también viene de hacer un esfuerzo muy grande el jueves y es, y es normal, no, con el resultado prácticamente encarrilado, no sentenciado, pero bien encarrilado. Pues es normal. El Cádiz se ha tirado arriba, nos ha hecho mano a mano, nos ha ganado duelos también en, en saques de banda, en cornes, en estrategia. Bueno, ellos tienen sus bazas y al final nos han, nos han generado peligro, pero, pero solo al final. No, de, de, yo, del ser y Roberto, diría que escuché de las... de les crítiques més injustes que he vist jo a la meva carrera esportiva cap a, cap a un jugador que és de la casa, que sempre rendeix, que jugui on jugui et dona una bona nota, eh, no es queixa mai, té una actitud espectacular, és un capità tremendo, com mira per l'equip, és altruista, és una persona molt altruista, que té molta empatia amb l'equip, que, és, que és del Barça més, més que el pal de la bandera, i al final jo crec que, que és, és molt injust la crítica que, que rep en Sergi Roberto. No? Jo tinc una, una fe cega en ell, tinc una confiança espectacular, i jugui on juguis, a mi sempre m'ha rendit, i sempre m'ha donat eh, el nivell, per tant, clar que vull que renovi, vull que estigui molts anys aquí, i ja vaig fer perquè, perquè continués amb nosaltres, i el veig content, el veig feliç, per tant, per mi és una, una garantia. Sí, hoy también estaba preparado, pero al final, bueno, como el partido iba bastante encarrilado y sale de una, de una lesión eh, importante, que es en el tobillo además, que, no, que, que cuesta estar cómodo y al 100%, pues hemos preferido que no, que no entrara, pero está, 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 está bien, estará bien. Bueno, hoy creo que hemos tenido suerte de no encajar. Al final, Creo que el Cádiz incluso se ha merecido un, un gol al final. ¿no? Han tenido ocasiones claras. También Marga ha estado otra vez extraordinario en, en dos, tres acciones. Pero bueno, me dice que estamos haciendo muchas cosas bien. ¿no? Tanto en ataque como, como en defensa son números extraordinarios. Y, y bueno, pero no, no hay nada ganado. ¿no? La liga está. Estamos en una posición muy buena, a ocho puntos del, del Madrid. Pero quedan todavía partidos y, y queda muchísimo. Pero contento, sí. Gracias, Gracias.